Passem a la següent convidada, que és Maria Àngels Benítez, que és la responsable de Polítiques Socials i Inclusió Laboral a PIMEC i també és membre del Consell de Relacions Laborals de la Comissió d'Immigració del SOC. Estic seguint l'ordre alfabètic, no estic prioritzant alguna institució per una altra, estrictament a l'ordre alfabètic dels noms. Endavant, Àngels. Moltíssimes gràcies, molt bon dia a totes i a tots. És un plaer estar aquí en aquesta taula amb els agents socials. Agrair la invitació i agrair també l'explicació, especialment a la Míriam, en la presentació d'aquest estudi. Molt bona feina i felicitar a tot l'equip del CES. Bé, avui parlem d'un tema que ens preocupa i que ens ocupa i que estem de primera mà treballant tots els agents socials per resoldre temes complicats, complexos i que no són fàcils, però intentant impulsar aquestes polítiques d'immigració que al final pensem que és la clau per donar resposta a moltes de les necessitats del teixit empresarial, el teixit productiu que tenim actualment al nostre país. I parlem d'un fenomen que no és conjuntural, sinó és un fenomen totalment estructural. La migració al final és el motor d'un creixement econòmic i d'una renovació de la força laboral de Barcelona i de la seva regió a l'àrea metropolitana. Abans comentàvem aquest 36% en aquest 2025 de la població de Barcelona que ha nascut a l'estranger i que és totalment representatiu. De fet, en els últims 20 anys la població estrangera a Barcelona s'ha triplicat, passant del 9% a aquest 36%. Aquest creixement no és casual. Aquest creixement ha permès mantenir aquesta activitat econòmica d'una forma competitiva. I també una altra dada que val la pena destacar-la i crec que s'ha reiterat, però realment ho val, és aquest 90% d'increment de l'ocupació post-pandèmia 2023 que prové de persones nascudes fora d'Espanya. Al final nosaltres des de PIMEC valorem que la migració és una oportunitat i és una oportunitat econòmica i és una oportunitat social. I ens situem en PIMEC, ens situem a les pimes, en aquesta representació de micro, petita, mitjana empresa i persones autònomes. Les pimes avui dia representen el teixit català el 99,8% del teixit productiu, per tant, òbviament motor de l'economia catalana i depenen d'aquesta incorporació per cobrir vacants, com comentava ara la companya de Foment, en sectors com l'hostaleria, la construcció, la logística. Ens manca realment personal qualificat, tenim un problema important i aquí està la clau. També s'ha comentat el tema de l'assentament territorial, aquest nombre d'enclavaments ètnics que s'ha multiplicat per 3 en una dècada, de 37 a 98, especialment concentrats, Ciutat Vella, Hospitalet, territoris que tots coneixem, i això sí que és cert que també pot generar aquestes desigualtats en ocupació, en renda i, òbviament, en cohesió social. Per tant, aquí veiem que la diversitat és una riquesa, però si no està ben gestionada, aquesta acollida també pot derivar en vulnerabilitats o en tensions socials. Nosaltres, des de PIMEC, ens agradaria deixar 4 punts sobre la taula importants. Anem molt també a la línia de la patronal de Foment. Tenim un tema important que és tot el tema de la burocràcia. El tema de la regulació, és important tot el tema de la simplificació administrativa, especialment agilitzar aquests tràmits d'estrangeria, aquests permisos de treball que demoren els tempos i al final el que fan és no poder arribar a temps a donar resposta, com comentava anteriorment, a aquestes necessitats latents que tenim. A banda d'aquesta reducció de burocràcia, precisament en una transició digital, el que hem de fer és digitalitzar aquests processos i que facilitin aquesta gestió i, òbviament, regular aquests fluxos migratoris amb una contractació en origen i uns acords sectorials per cobrir aquestes campanyes estacionals, especialment en tot el tema dels fluxos migratoris circulars, que és un altre tema que també és important. A banda, un altre punt és reconèixer, i ha sortit el tema de les competències i la homologació de les titulacions. Per nosaltres la formació és totalment rellevant. Com es comentava, el lifelong learning, aquesta formació al llarg de la vida, aquest acompanyament a la trajectòria professional d'aquella persona.
I tenim que el 50%, gairebé el 50% de les persones tenen estudis superiors a Barcelona. Per tant, necessari, rellevant, indispensable crear aquests canals ràpids per homologar i per acreditar aquestes competències. També és cert que tenim una sobrequalificació oculta, amb aquestes persones que estan en estudis superiors ocupant uns llocs de treball potser més de baixa qualificació. Aquest és un tema que hem de solucionar i és urgent. Tenim un tema també de barreres idiomàtiques. Tenim un problema de formar en idiomes, de competències digitals, especialment pels perfils que demanden les pimes. Òbviament aquí indispensable que impulsem aquests itineraris d'inserció laboral amb aquesta formació en aquestes competències. I ja per anar acabant, quan parlem de les nostres empreses, de les nostres pimes, per suposat és indispensable que hi comptem amb aquests protocols interns d'acollida, amb aquests plans de diversitat i la responsabilitat social empresarial, especialment també vinculat a tota la nova generació que ens ve darrere i que són l'impuls pel futur del teixit productiu. I ja per acabar, un últim punt, i me l'he deixat pel final perquè considerem que és dels més importants, i és el tema de la col·laboració público-privada. Òbviament, un treball coordinat, sindicats, patronals i administració, és clau per monitoritzar aquestes necessitats laborals i seguir impulsant aquestes polítiques inclusives. I un punt rellevant també és el tema dels incentius fiscals per a empreses, per a la contractació de persones migrades i especialment en aquests sectors estratègics que s'han comentat anteriorment. Per tant, com a conclusió, la migració la considerem una solució a un problema real que tenim actualment al teixit empresarial, però requereix d'aquestes polítiques actives i d'aquest compromís dels agents socials i els agents econòmics del territori i, per suposat, defensem aquesta agilitat administrativa, aquest reconeixement de competències i aquesta necessitat de formació al llarg de la vida i de cohesió social perquè la diversitat s'impulsi amb una visió d'impuls de la competitivitat empresarial. I fins aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Maria Àngels Benítez.